L'últim llibre d'Albert Botran proclama una idea ben clara. Independència és revolució. El diputat de la CUP parla amb una mirada històrica del procés independentista català. Ho fa d'una manera optimista, defensant la independència com a eina de transformació social. Aquesta transformació, per Botran, suposa una revolució. Penso que moltes de les coses que composen una revolució ja les vam viure el 2017, però el tipus de mobilització popular que va haver-hi per aconseguir fer un referèndum, que no ho oblidem, es va fer contra la voluntat i tota la força d'un estat, ja són els components d'una revolució, és a dir, la gent organitzada, després el 3 d'octubre la gent fent vaga, la gent amb una xarxa clandestina portant urnes, per tant, nosaltres potser no som conscients, però això ja era una revolució. En l'assaig es refuten dues idees. La primera, que la independència és una transició que es pot fer de la llei a la llei. Ara bé, el polític i historiador Molinenc creu que, amb el context històric i els fets viscuts des de l'1 d'octubre, és difícil continuar creient en aquesta idea. L'independentisme està en un moment de desorientació fort, en part fruit de la repressió, d'un mal càlcul en el seu moment, de que l'estat espanyol no s'atreviria a fer certes coses, i tant que es va atrevir. Va empresonar els líders polítics, va suspendre l'autonomia, va culpar ja la gent que anava a votar. Tot això ho hem d'integrar en l'equació, és a dir, ells no ens deixaran marxar si no és a través d'aquesta força que volen fer servir. Nosaltres hem de tenir una xarxa solidària prou ampla i assumir que hi haurà aquesta repressió, però no deixar de fer el que hem de fer per ser lliures, que és el que han fet tots els pobles del món. Actualment, l'independentisme viu un moment complicat. Fenòmens com el canvi climàtic i l'extrema dreta estan en auge, fet que preocupa a part de la població. Davant d'això, Botran defensa que la sobirania del poble català pot ser una de les eines per aconseguir la justícia social. La portada del seu últim llibre així ho mostra. Bueno, la portada és una escena del 8 de novembre, que és una de les vagues que va haver-hi després del referèndum, no? I m'agrada especialment perquè conté moltes coses que també tenen actualitat, no? El col·lapse de l'energia, perquè es veu una línia elèctrica de fons, també la qüestió del dièsel i dels camions, contrasten elements de la crisi econòmica que tenim plantats ja als morros, i no obstant, a l'altre carril hi ha la gent mobilitzada, que és on patina el protagonista de la portada per fer front a totes aquestes crisis. Independència és revolució, la sobirania en un món en crisi és un assaig polític amb perspectiva històrica, un llibre amb esperança política.